Hola, què tal? Bon dia. Avui us parlarem de salut digital. Per tractar aquest tema, partirem d'una pregunta. Realment dediques temps a cuidar la teva salut? Realment és conscients de que treballar o teletreballar o fent ús de les TIC ens demana tenir una cura de la nostra salut d'una forma especial? Per respondre a aquesta pregunta, nosaltres treballarem des de tres àmbits. Des de l'àmbit de la salut individual, des de l'àmbit de l'ètica i des de l'àmbit de què qüestions hem de tenir en compte per fer el teletreball. En primer lloc, el que farem és comentar els tres principis bàsics de la bona salut, que en primer lloc és tenir cura del cos, tenir cura del moviment, la necessitat de fer activitat física de forma regular. En segon lloc, tenir cura de la respiració i dels aliments que prenem. I en tercer lloc, tenir cura emocional, tenir cura de la nostra salut mental. Per això és superimportant fer activitat física de forma regular i adaptada al nostre estat de salut i edat i nivell físic. Respecte al nostre estat físic, dir-vos primer que el principal problema de salut és la falta de moviment. I el teletreball, a vegades, es limita aquest moviment. Després d'això, recordar que tot el que fem té repercussió en tots els òrgans i sistemes corporals. A més, cada vegada que nosaltres treballem i canviem l'atenció de lloc de diferents dispositius, el nostre cervell és sobrecàrrega. Per tant, atenció que això suposa un excés d'esforç. També hem de prendre atenció a el que són les postures, com treballem la nostra cadira, la nostra taula, el nostre ratolí. I per últim, prestar atenció a les pauses actives, és a dir, després d'un temps que de treballar amb l'ordinador, dedicar un temps a mover-nos. En aquest sentit, les pauses actives únicament és fer ús de diferents activitats cortes en el temps que ens ajuden a compensar una mica el temps que estem asseguts davant de l'ordinador. Des del punt de vista de l'ètica, hem de prestar atenció a la protecció que fem de les nostres dades i a la nostra identitat digital. En aquest sentit, dir-vos que el que entenem com a ciberdelinqüència, el que intenten és anar a buscar els dispositius més febles per agafar la nostra informació. En aquest sentit, el telèfon mòbil és probablement actualment el dispositiu més vulnerable per a aquests ciberdelinqüents. Respecte al mail, aquí hem d'estar atents per veure alguns dels elements que tenim aquí, com som si detectem algun engany, hem de tenir cura de la nostra contrasenya, tenir el nostre ordinador preparat pels virus, les diferents aplicacions que fem ús, l'encriptació de les dades i, per últim, la privacitat de la nostra connexió i del nostre tractament de dades. I respecte al teletreball, hem de ser curosos de si realment aquest treball que fem és sostenible i saludable en el temps. En aquest sentit, dir-vos que per les característiques d'aquest teletreball és fonamental tenir en compte aquestes quatre fases de planificació, execució, verificació i optimització del treball. Perquè si no, què és el que està passant? Que normalment el que fem és un munt d'activitats, que seria aquesta E, i la resta d'accions pues, no les donem atenció. Respecte a la que és l'apartat de comunicació i interacció, dir-vos que per tenir una bona comunicació i ser efectius en aquest terreny, us animem a utilitzar aquests 10,
regles bàsiques o aquests 10 punts en les quals la nostra comunicació serà molt més efectiva i tindrà en compte les persones que tenim davant. Per últim, acabar amb tres aspectes claus que creiem que són realment significatius, com en primer lloc l'activitat, el teletreball o el treball en línia ens demana una activitat intensa, tant física com mental. Cada vegada que canviem o desviem l'atenció, això suposa una sobrecàrrega pel nostre cervell. I per últim, intentar evitar les interrupcions durant el nostre treball. Moltes gràcies.